toca? Qui toca? Jo. Què voldria, senyora? Una hamburguesa. Hola? Hola? Hola, ja tornem. Veritat. Merda, està tancat. Bon dia. Perdona, què con és ecològic? No, carinyo, ecològic tenim els pollastres i el met. Ai, pobre nena. Taquilles de llaf, picants, lletres artesanes, integrals, pipes i sésamo, tomàtic i orégano. Com és que n'hi ha tantes? Bon dia. Dia. De què està? De on duen aquest pollo? I de on duen aquell formatge? I quins ingredients d'aquest fetge? Per què tens això aquí? De on són aquestes màquines? I què fos de la tosa? Tinc tantes preguntes. Bon dia. Hola, I què necessites? un segon. 20 minutes later. Una hamburguesa. No problema. Tengo aquí ese que le dice el señor Sari. Un segon. Gràcies. Ja que ets likes. Hola, com estàs? Hola, bon dia. En Dia, reina. sèrio? Perdona, toca tu. Bebé, un minut. Oh. Hola, bon dia. Hola, tindríeu 4 salchiches de pollo. Tot una carinyo, me'n queden 4. Espera, jo en vull dues. Només en tinc 4, ara d'aquí un poquet n'hi haurà. Ara en feim. Bueno, que vengui d'aquí un poquet, jo en vull dues. Però sonava davant. Hola, d'aquí toca. Hola, Bon dia. bon dia. Això. Mira, com va forat, 2 hamburgueses, 4 salsitxes. Un poquet de tot. Ja també. Ja està, carinyo. Tot ho per la Adeu. Adéu. Hola, bon dia. Hola. Tu, ho sabies? Ja són les 9, Hombre, claro, qui no ho sap? Pues venga, que són d'aquí mitja hora.